Soc Sergio, soc, bueno, soc membre de Joventut pel Clima, ja que és una organització horitzontal, i bàsicament Joventut pel Clima és la representació del moviment internacional Fridays for Future a València, que és un espai per a joves dedicat a l'activisme al voltant de la crisi climàtica, no? Aleshores, bueno, està a nivell de l'estat espanyol també amb Joventut pel Clima, i bàsicament bueno, posem el focus bueno, en la crisi climàtica i en com afecta de manera interseccional a les persones que habiten el món, no? Jo penso que és important l'activitat de Joventut pel Clima, per una banda, pel que he comentat abans, de que és un espai per a joves, funciona molt com a espai de politització perquè entra molta gent joveneta i de sobte és una porta que se t'obri a moltes formes noves de pensar i a moltes formes d'entendre el món que abans no veies. I des de la part, jo penso que més política, és summament important jo crec que la labor de Joventut pel Clima, per una part perquè crec que ens adrecem a un públic objectiu, doncs jo crec que fora del... que igual no està tant a l'abast dels col·lectius més tradicionals, que igual es mouen pues, més en eixa burbuja d'activistes, sinó que moltes vegades nosaltres arribem a, pues això, com he comentat abans, el públic no tan polititzat i que podem ser pues un vector de politització i un vector d'obrir els ulls de molta gent que no ha estat atenta a aquesta situació, no? En el primer trimestre de 2023 hi haurà el que es diu Global Strike, que és bàsicament una mobilització a nivell internacional on bueno, tots els llocs on hi ha representació de Fridays for Future organitzen una mobilització conjunta. No hi ha data encara, però sap que n'hi haurà una. I realment, així a curt termini, realment hem tingut fa no res la manifestació pel clima unitària de l'Aliança pel Clima. Aleshores, s'han concentrat molt les forces ahir i jo crec que estem ara un poquet de descans. Però realment això estarà tot molt relacionat amb, per una banda, la lluita contra l'ampliació del port, que sempre trau cua, i després la mobilització. També col·laborem molt en els sindicats universitaris. Ara estem fent un cicle de xerrades sobre els incendis d'aquest estiu. I res, si vos interessa seguir l'actualitat de Joventut pel Clima València, dir-vos que tenim xarxes tant a Twitter com a Instagram. En Twitter estem com a arroba JXC/València. I en Instagram estem com a arroba joventutxclima, VLS.